el silenci doncs, es comença a demanar a la plaça, sembla que l'intent anirà de debò ara, les gralles comencen a llapar ja la hinxa i sembla doncs, que va entre el terç del pilar de 7 entra a dins, l'estan acabant de valorar. I el donen per bo. El donen per bo, gralles que et sonen i 4 de 9 amb l'agulla amunt dels Castellers de Vilafranca. Fèlix, mira que ja ha entrat a l'agulla de terç d'aquest 4 de 9 amb l'agulla i tot i que és molt d'hora, Pere, es veu com a mínim bastant més ben agafat de mires que els altres dos intents. Sí, els altres intents eren més tancats, jo t'ho deia, estan tancats, aquest ja és una miqueta més obert, però ha de ser així una miqueta, Ara ja anirem veient com van pujant els pisos i a veure com va el castell. Doncs veiem com va pujant aquest castell, aquest impressionant castell del 4 de 9 amb folre i agulla, i atenció que cau. Atenció que ha caigut i no sabem ben bé per què, perquè anava realment bé. El terç d'aquesta banda d'aquí, de cara a la corda de dalt. Que, bueno, ha baixat una esquena i el Gatsby li ha arriscat el peu, no sé. Es fa el silenci a la plaça, els terços que estan ja lligats per les crosses i la resta de primer cordó dels membres de les manilles, unes manilles que porten, sembla, gairebé una trentena de castellers, mal comptada, quan en aquest moment pugen els quarts d'aquest 3 de 10 amb folre i manilles, un 3 de 10 amb folre i manilles que té 87 castellers al folre, a més de les 3 escaletes que baixen de les manilles un cop es col·loquen els pisos de dalt, i el que dèiem, una trentena de castellers, 27 castellers a les manilles d'aquest 3 de 10 amb folre i manilles dels verds de Vilafranca. Quarts posats, estan pujant els 15 d'aquest 3 de 10, i ara, sí, Pere, no sé si ho pots comparar, potser està menys bé que l'altre intent. Sembla que estigui una miqueta més balludís de tot arreu, però bueno, aviam. A vegades es para aquest trum. Donen per bo i una vegada entri pes igual es para. Ara donen per bo, vinga, va. Doncs vinga, va, aquest intent de 3 de 10 a càrrec dels Castellers de Vilafranca, que de moment té, en aquest moment es col·loquen els sisens. Les manilles que comencen a treballar per parar l'oscil·lació d'aquest castell, i el castell que va pujant mica a mica, de moment aguantant bé la forma de cara a assolir l'èxit final de la construcció. Atenció que hi ha una oscil·lació molt dolenta a la filera rengla de l'Ajuntament, el castell que està brandant bastant i ara farà llenya, malauradament farà llenya, perquè s'ha anat deformant el que és el 3, l'estructura del tronc d'aquest 3 de 10 amb folre i manilles.